ruta pel llevant de Mallorca amb tralles 101, que és el primer model que va fer Bultaco. Aquesta idea va sortir d'un parell d'amics d'aquí de Felanitx, és un producte felanitxer 100% i ens vam decidir per aquí hi havia 12 tralles a Felanitx. Així de clar, hi havia 12 tralles i ens vam decidir fer aquesta concentració a nivell nacional. Avui anàvem a de Còrdova, ha vingut gent de Bassella, de Lleida, de Mollerussa, de Barcelona, de Martorell, d'Igualada, de Menorca, molta de gent, la veritat, molt content. És un model que va dissenyar el meu pare quan va sortir de Montesa. Va començar amb una altra marca, amb el seu grup d'enginyers, i el primer model que van fabricar va ser la tralla 101. A partir d'aquí van fer centenars de models diferents, molt bons, boníssims, però bueno, aquest model és l'icono de la marca. I bueno, ningú hauria pensat fa 60 anys, el meu pare, que quan passessin dels 60 anys que hi hauria una concentració amb tantes tralles 101. És un homenatge al primer model que va fabricar Bultaco i bueno, estic emocionat, de veritat, és algo molt maco i només tinc paraules d'agraïment i gràcies per tot i felicitats i enhorabona a tots. Hi ha moments a la vida que passen coses bones, doncs mira, aquest és un gran moment, ha passat una cosa preciosa i bueno, espero que no me la vull perdre cap any, perquè això és algo exclusiu, únic, meravellós i preciós.